Bé, va, anem al tema de l'entrevista. Ja heu sentit en el sumari que avui parlarem d'una novel·la que només es pot llegir per internet, només. Però és que, si per això no fos poc, aquí hi ha una història al darrere. Hi ha un autor, que és el Josep de la Casa. Què tal, com estem? Molt bona bé. Tarda, gràcies per venir. Sí, ara tu, gràcies per venir. El Josep, un mal dia el van acomiadar de la feina. Era un 14 de desembre, sí. És allò ja tocant, diguéssim, les festes de Nadal. A més, tu et dedicaves al món de la farmàcia, no? És farmacèutic. A la indústria farmacèutica. I clar, de cop i volta li diuen, escolta, noi, que te'n vas al carrer, abans de Nadal, hem tingut el detall d'abans de Nadal de fotre del carrer. I ell diu, bueno, i ara què faig? Amb la meva edat, que, bueno, que ens portem 2 anys, no? No sé, jo en faré 50, nen, aquest any. Ara 50 anys, clar, estàs al carrer, com passa segurament a molts dels telespectadors que ens estan seguint, de dir, ostres, i ara què faig? I ell gira la truita i diu, calla tu, que aquí tinc unes Moleskine plenes d'anècdotes i d'històries a explicar, que diu, segons ell, que donaria per un Salvados de la Sexta, i diu, com ho plasmo jo ara amb un llibre, que serà la manera de sortir i tirar endavant. Ho porta editorials, etcètera, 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 i la cosa no acaba de sortir. I diu, solució, ho penjo a internet. És així, no? Correcte. Molt bé, gràcies, sí, per venir, que vagi molt bé. Adéu. No, però va així la història. Sí, la història va així. Jo vaig intentar, va ser en els moments en què em quedo sense feina, i d'això ja fa 3 anys, Sí, sí. De dir, jo tenia moltes coses escrites, perquè me'ls escriu, tinc una altra novel·la publicada, aquesta sí, a 16 Vents Editorial, i decideixo, aquells moments que et quedes desconcertat, a dir, vaig escriure sobretot allò que he anat escrivint al llarg dels anys. Jo que prenia notes, sí, sobre les situacions desconcertants i surrealistes i d'aquelles que ningú en parla. La indústria farmacèutica està molt mal vista. Per què? No ho sé, no ho sé. He fet una mica de terribles, sí. Per què? Per què? Suposo que perquè guanyen diners amb la salut. Cosa que també fan els metges. Sí, sí. I això és el que jo tenia ganes d'explicar. És a dir, compte, la indústria farmacèutica guanya molts calés, molts, ni us imagineu, però és necessària i ha de ser com els metges són necessaris i han de ser. S'estableix una relació entre ambdues parts, com pot ser el periodisme amb els polítics o amb l'esport, etc. Però això per què no s'estapa? Que s'han de retroalimentar. Perquè aquesta necessitat que tu tenies de fer un, sí, making-off. Sí, jo tenia ganes d'explicar i de treure-ho. També ho vaig desar, veig que t'has anat llegint el pròleg i tot, perquè jo seguia cercant feina en aquest món. Sí, és, sí, quan passen els anys, dic, bueno, tant que ho portes, jo canvio, m'he reinventat, i dic, bueno, pues, però i alhora, cony, jo vull que surti això. Alhora també vaig dir en broma, dic, mira, ara no tinc ganes, imagina't que ara un editorial m'ho vol publicar i ara hauré d'anar per la tele a parlar d'aquest tema, no tinc ganes, mira per on estem a la tele, no? Perquè ja és un tema que vull tancar, no? Sí, sí, però alhora sí, em feia, l'havia anat llegint gent, em va ajudar en Josep López Romero, que és un autor que assessora diferents escriptors, etc, una persona que d'això de llibres en sap molt, i em va dir, escolta, això està molt bé. Llavors, com que està bé i és divertida, com a creatiu has de creure en tu mateix una mica, perquè si no, no fas res, punyetes, pues, solució, la regalo per internet. La regales per internet, a més, comences per amics, i correcte, la cosa va creixent. Per cert, la novel·la es diu Els metges no paguen ni el cafè, sí, un títol que ja parla per si sol. No? El títol, més normal seria dir alguns metges o molts metges, però perdria força. Clar. Valen? Llavors hem de dir els metges no paguen ni el cafè. Jo ho explico a una sèrie de gent, comença a córrer, la vaig traduir al castellà, també com divertiment en aquells temps d'espera cercant feina. Que la trobareu a la pàgina web. I els tens amb les dues coses, les dues és una coses. Traducció meva, sisplau, no cerqueu alta literatura, perquè jo escric, penso i ho faig tot en català, però la traducció és meva, però va, és correcte, això no, és, no cal floritures. I m'estan llegint a tot l'estat. Això m'ha sorprès. M'han trucat excompanys, això m'ha fet il·lusió, de Sevilla, de Jaén, d'Andalusia, de Galícia, de Madrid, d'Euskadi... I tots amb bones reaccions. Sí, tots amb bones reaccions. Sobretot, hi ha hora que algú expliqués allò que no podem explicar. És una mica aquest és el tema. I has arribat on volies arribar, és a dir, a banda dels amics o companys farmacèutics, diguéssim, però has aconseguit creuar aquesta barrera de dir, ostres, vull reivindicar això, vull que surti la llum i que se'n faci... De moment, ja hi ha el comptador, quan la vaig penjar, que era finals de novembre, hi havia 23.000 visites al blog. Al blog vaig penjant cosetes i tinc els meus articles, seguidors. Articles, sí. Exacte. I n'hi ha 35.000, ha passat un mes i mig, és a dir, són 12.000 visites, que no usuaris, jo no controlo les IPs i aquestes coses. 12.000 amics és impossible tenir-los. No, no els tinc, no els tinc. Tot i que per xarxes socials en pots tenir 12.000, però clar, és difícil. No, no els tinc. Això és gent, però bueno, que sí que m'estan llegint a tot arreu, i això sé. No sé quants metges ho estan llegint, quants no. Es va posar en contacte amb un endocrinòleg de Sevilla, interessat pel tema, vam tenir un debat via mail interessant, perquè ell és un home que havia sortit cremat del món aquest també, com a metge, i vaig dir, bueno, jo t'explico una altra versió. On vull anar? No tinc intenció de reivindicar res. És a dir, és una realitat,
la de la relació d'indústria amb els metges tenen uns comportaments que la gent en general desconeix. Però és un cop de puny de dir, s'ha acabat sí, aquí, bueno, perquè hem estem... de destapar la caixa, no? Dels trons. Exacte, aquesta era la idea, no? Però alhora ho he fet d'una manera divertida. Si jo em posava seriós, a mi no tinc nom, no sóc mediàtic i aquestes coses. Llavors em va semblar que fer-ho d'una novel·la i fer-la gamberra i divertida, que dir... Se suposa que tu t'hauries de divertir-hi també, encara que no siguis a l'ofici. I alhora anar gaudint del que vaig explicant. És més, a mi m'agrada dir que és més, i aquella cançó de Jorge Drexler que diu amar la trama más que el desenlace. És més el que et vaig explicant que al final el que pugui arribar a ser. Que de fet està pel capítol 9. Està, sí. Sí, perquè a més és molt curiós perquè el vas publicar el dia 9. Jo no sé si té alguna referència això, alguna cosa que fas no. El dia 14, el 14 no. Ara que això m'ho acabes de descobrir tu. Sí, no sé quan vaig començar ni quan no vaig començar. Sí, em fixo en coses molt rares, vale. Però sí que m'agradaria que avancessis als espectadors alguna d'aquestes anècdotes que clar, aquí estan novel·lades, que aquí hi ha sempre aquella cosa que nosaltres sempre comentem aquí, no sé si altres programes evidentment també ho comenten, però quan hi ha la novel·la i que hi ha història real entremig, que és real, que no toca és real. Una mica els nassos a mi, ja t'ho dic ara, perquè dius, ostres, què hi ha de real, què hi ha de... Jo t'ho diré molt clar, el 90% del que s'explica, de les històries amb els metges, són reals. I per què les novel·les? Llavors, precisament perquè fos divertida i assequible a tots, que no només ho llegissin els que venen de la visita mèdica o quatre metges que es anessin posant vermells, perquè tots ho divertissin. També t'he de dir que quan jo tinc la idea i dic, vaig a posar som ordre, parlo amb aquest, amb en Josep López Romero, que et dic, escolta, Josep, tinc això, dic, faig un assaig, diu, a veure, diu, un assaig, diu, si ja costa col·locar en una editorial alguna cosa, un assaig no ets ningú en tots els respectes, diu, fes una novel·la que t'hi... Ell em va dir, fes una novel·la negra. Jo sóc poc aficionat, sóc molt lector, però poc aficionat al gènere negre, llavors no ens posarem on no hi entenem, vale? Llavors no domino els recursos narratius de la narrativa negra. Perdona, llavors, per una negra? És... Això és el que em va, això és, va ser un consell que em van donar, vale? Però no, llavors jo vaig preferir fer una cosa així més de sàtira, més gamberra i més d'això. És més agraït, no? I per això novel·la, perquè es divertís tothom i s'ho passés bé. Les històries que explico, t'he de dir que en aquest capítol, si no vaig errat, hi ha un tram que es parla amb un metge i se l'està proposant anar a fer una xerrada entre diferents metges per parlar del producte que no acaba de funcionar. Si jo et dic que això està tal qual copiat, de que fa 7 o 8 anys un servidor ho va copiar sortint de la consulta esparverat del que acabava d'escoltar, doncs és així. Textual. He viscut situacions així moltíssimes. Després, el personatge del Paco Albano i la Jennifer, home, hi has de posar amor, hi has de posar sexe, hi has de posar una mica d'ingredients. Una mica de... Clar, I alhora he fet un tio de 30 anys, que no és el meu cas, periodista, perquè li doni... Però les històries que es van explicant, sí, sí, són ben raons. Avancen alguna, perquè, clar, jo que m'agradaria explicar és, o preguntar-te, és si tens tots els capítols escrits. Sí. Ja la tens feta? Està escrita. L'únic que faig és anar adaptant el bloc, que és dificultós, perquè la tinc maquetada i quan ho vol que se't desmaqueta tot, però, bueno, més o menys es pot llegir. D'acord, i llavors, un cop estigui tota publicada, perquè quants capítols hi ha? No t'ho sé dir, perquè els estic adaptant en funció del bloc. Valen? Però en cop ho hagis penjat tot, diguéssim... Si n'hi havia 25, els he de moure, perquè els has de moure. Jo el que faig és penjar més o menys uns 10, el que equivaldria a 10 fulls, que això són 5 pàgines d'un llibre. Una, dues, tres, quatre... No és res, eh? Tot i així hi ha gent que em diu, és que no tinc temps! Punyeta, són 2 pàgines i mitja. Que tampoc és tant. Per llegir per xarxa es fa més pesat. Sí. Valen? Llavors, per això et dic, ho he d'adaptar. Però perquè pots no llegir en tablet o... Sí, clar, sí, és còmode, si avui en dia... Excuses no n'hi ha, ara no n'hi ha. Però sí, això, m'agradaria saber que un cop publicat, què que faràs? Que faré... Un cop publicat aquí, a la teva pàgina... A veure si aquí comencem a rebre trucades d'editors... Home, ja veuràs, aquí... I ens fem famosos... Bueno, t'he de dir que tenim molta amistat amb moltes editorials aquest programa, amb el temps que fa que fem aquest programa. Vaig estar molt a punt, eh? Vaig estar molt a punt, eh? Molt a punt, si ho has llegit en el pròleg. Sí, per això. Va haver una agència literària que em va dir, ataques massa els metges i poc la indústria, no? Miri, però que et deien que està molt bé, però... Sí, però és que jo volia parlar del que jo havia viscut, és a dir, el que fa el Joan Le Carré al Jardiner Fidel, que està molt bé, jo no sé si és veritat, jo no ho he viscut. És a dir, jo explico el que he viscut. Però que sí t'ha servit d'alguna manera com a excusa de despertar una passió que tenies, diguéssim, amagada, no? D'aquelles que tens privades a casa, no? Que dius, a mi m'agrada escriure i ja està. Sí, bueno, ja tinc la novel·la publicada. Exacte, vull dir que amb això et permet obrir una nova via, no? Bueno, aquesta seria la idea. No n'és com això, però sí, per què no? Clar que sí. I jo penso que és divertida i es publiquen coses... És que no sé si t'has divertit. Sí, home, clar que sí. I alhora s'expliquen coses que, cony, que la gent que es posi les piles, que jo el que volia és, sense tinguer
A veure, jo no sóc ningú per fer sentència ni sóc fiscal de res, però tenim els metges molt aquí dalt i baixem-los una mica de dir, oh, situem-nos, cuida-lo, vull dir, perquè aquest país és metge. Els tenen com a déus, no? Sí, els tenen com a déus. Home, sí que n'hi ha algun que t'he de dir que si et poses en un hospital veuràs alguns que quan caminen no toquen a terra, eh? Clar, però això et dirà... Segurament es pensarà, com a tot arreu, o sigui, sempre n'hi ha un que més i n'hi ha altres que menys, no? Home, evidentment, hi ha gent collonuda, eh? Hi ha gent collonuda. Però sí que jo explico, ho diu un moment el personatge... Perquè no ens tirin aquí tomàquets, ara? No, escolta'm, jo sempre dic el qui li piqui que rasqui. Ah, exacte. Jo, aquí surten personatges que són reals, no et diran res, no hi veuràs. Jo he estat 20 anys, 25 anys a l'indústria, he estat a investigació, formació i al parc comercial. Jo no anava amb pistola a sota l'americana quan anava a veure metges, eh? És a dir, allò de l'assetjament, no, perdó, jo... Quan a mi em deien, escolta, és que hi ha un congrés a Chicago, jo no anava, que aniràs a Chicago, no va ser el tema. Això és el que jo volia una mica explicar, que és una relació que és difícil de trencar, ha canviat molt ara amb la crisi, moltíssim, però... Hi ha alguna història de les que no hagis publicat que hagis dit, ostres, que no sé si... Que m'he autocensurat? Home... Sí, el que m'he autocensurat no t'hi diré tampoc, eh? No? No. Home, però alguna sí, alguna sí. No, he sigut de vigilar moltíssim, però poc, m'he autocensurat, poquíssim. Però ens has de prestar alguna inèdita per als telespectadors. És que ara em dius, no ho sé. I fans, perquè a mi m'ha arribat a partir d'un fan, això, eh? Sí, sí, sí. T'ha arribat a partir d'algú que diu, però per què ho regales? Sí, sí, exacte. Ho regalo perquè no m'escolten. De fet, hi ha molta gent que... Sí, sí, i ho sé del cert. Que bé, diuen que està molt bé, de fet està molt bé, i dius, no entenc perquè no ho publiquen, ja ho publicaran. Perquè arribes a les editorials, pensa que a les editorials truques la porta, i la dificultat no és que et llegeixin, és que t'obri la porta. Aquest és el problema. Però ja ho publicaran. Que t'obri la porta. Va, un inèdit, va. No sé que n'hagi explicat. És que jo he anat tocant tot. N'has explicat moltes. Jo explico des de la part que un entra a la indústria farmacèutica, des de la part que ja a mi em revoltava, de dir, la gent acaba biologia, farmàcia, química, i la indústria farmacèutica se n'aprofita d'aquests llicenciats. Per anar a vendre pastilles no cal tenir tanta llicenciatura, ja t'ho dic jo. No cal, eh? Però la indústria se n'aprofita d'això. I a partir d'aquí, el que és la formació, tot el procés i de com es va embolicant la cosa, no? Que hi ha molts productes farmacèutics que són absolutament idèntics i serveixen... Si tu vas a vendre una cosa, que n'hi ha 40 més que les venen, explica'm com ho fas perquè aquell metge recepti el teu i no el de l'altre. Aquí és on es juga, no? Llavors, o hi ha pressupost promocional, que va dir molt a la novel·la, i la simpatia personal, o no hi ha manera que col·loquis el teu producte. Pensa que és un sector on tu no vens directament. Tu tens un intermediari que va amb bata blanca, que molts estan endiosats, i ells decideixen què és bo o què no per un pacient. És que el símil aquest dels Salvados, el que seria un tema dels Salvados del Jordi Évole... Jo vaig criticar els Salvados en el seu moment. En el meu pròleg critico. Aquells Salvados, ho sento, estic a la tele, estic amb periodistes, no està ben fet. No està ben fet. A mi em va frapar molt perquè l'Évole a mi és un tio que m'agrada, amb les camises de quadros. Sí, és veritat, és veritat. Hi ha una moda, hi ha una moda. No són meves, però... I quan parla d'un tema que conec, ai, què passa? Perquè, clar, la demagògia i el populisme és una franja molt petita. Sí, però això passa en molts sectors. Sí, ho suposo. Moltes coses que fas, que evidentment és una finestra... No estic defensant res, eh? No. Però és una finestra oberta que, clar, sempre hi haurà els tipus que estaran en contra i altres a favor, no? Però sí que és veritat que en temes, doncs, clar, que coneixes una miqueta, dius ui, això és ben bé així, no? No seré jo qui defensi l'indústria farmacèutica. Però depèn de qui dona la versió, també. Clar, però ell va fer un programa un pèl subjectiu, llavors, això és el que jo, si el tingués davant, li explicaria, tranquil·lament. Ara el portarem, cara. Sí, cap problema, jo li explicaria. Perquè ell va treure un metge i diu, no, és que jo una vegada em van convidar a un congrés i clar, després vaig descobrir que el visitador em va dir, bueno, i ara què? Em receptaràs? Home, no, que els metges no són tontets, és a dir, quan van a un congrés ja saps el que esperes, és una mica parlar d'aquestes coses. Molt bé, i el tema de l'escriptura, això no ho toquem, no? Per què escriuen tan raro els metges? Ja t'ho diré jo, sí. Ostres, això no surt, això és una cosa que no he posat, tens una cosa. Això és una poche, no sé si és paraula prou catalana, això és una poche. És a dir, ells et diuen, jo ho he parlat, això, amb aquells viatges, en aquelles reunions, en aquells sopars divertits amb més d'una copa que els hi dius disbarats, i t'atreveixes a dir, sou uns carambanes, llavors, no, això és una poche. És a dir, ells et diuen, no, és que quan prenem apunts ho hem de fer molt ràpid, i clar, sou els únics, els que estudien història, els que estudien periodisme, no prenen nota. Llavors, això és una poche, claríssima. Sí, però jo el que no entenc que després els farmacèutics
farmacèutics en tenen aquella escriptura. Ara, afortunadament, ja no, perquè amb la recepta electrònica per sort, ja s'han salvat. Sí, sí. Bé, Josep, ja s'ha anat animant el Josep. Aquí ja ha anat agafant aquí i donaria, per un segon programa, evidentment. Vull dir que estàs convidat. Ja saps que nosaltres ja coneixes el camí. Josep, moltíssimes gràcies, molt d'èxit. I esperem que la propera ja sigui amb el llibre físic. Tant de bo. Sí, sí, ja farem per manera. Tu t'és igual l'editorial, no? A mi m'és igual l'editorial. Avallugarem. Va, ho farem pel Josep. Gràcies. Fem una pausa, de seguida tornem i ens n'anem als videojocs. No sé si ets amant dels videojocs. No gaire. Tenim un... És última d'edats, ja. No, però no et pensis, hi ha gent que ja té una edat i estan allà. No estic parlant de residències, evidentment. Però no ho sé. Però en tot cas, el Tomàs Pardo ja sabeu que és un malalt dels videojocs i ens ho contagia. Vinga, fins ara. Bé, hem vist ja en plano el Quim Esferrer. Què tal? El saludem, bona tarda. Què tal, Oriol, com estàs? Qui aniries tu, per cert? Qui aniries a sopar? Sí. Ostres. Anna Boada? Anna Boada? No, ja hi he sopat. Ah. Sí, home, hauríem de triar algú que no... No va ser romàntic, no? Va ser professional. No en soc massa, Sempre m'han criticat bastant això, que no soc massa romàntic. Ja. No, som, no molt bona, som molt bona gent, això. Sí, això ho diuen. Soc bona persona. Diuen. Bona això persona, sí que ho tinc. Molt propera, no? Sí. Són els adjectius i bé, com es qualifica Quim Esferrer, que avui ens ve a presentar Temps. Fa un moment que m'han dit que em quedava una hora i mitja de vida. There's a man going round taking names. And he decides who to free and who to blame. Everybody will be true. Portada de la Razón. El asesino de la silla de ruedas era catalán. I tant parlaria de mi. Sí. When the man comes around. Jo em sembla que dels que som avui aquí, jo encara sóc el que tinc el futur més clar. Divendres 24, és a dir, aquest divendres no, el que ve, a les 9 del vespre al Centre Cultural de Terrassa podreu veure Temps, si us afanyeu, perquè les entrades m'han dit que volen. A partir de les 9 del vespre, el Quim Esferrer, ara que el tinc aquí, s'ha posat com una mica tens de dir, ostres, divendres que ve, com si ja... Bé, és un espectacle que està molt rodat, de fet, des del 2012, diria, sí. i que ha anat girant per tot Catalunya, igual que el Foraster, que després en parlarem, però sí que, no sé, potser m'ha donat aquesta sensació de dir, ostres, és divendres que ve, divendres l'altre, No, bé, no? és que abans del divendres a Terrassa, aquest dissabte estem a Navata. No, però sí que és cert, a veure, lligant-ho una mica amb el Foraster, i és que aquest espectacle es va veure una miqueta... interromput de la seva gira, perquè de cop i volta va entrar el Foraster, que és una autèntica feinada. Sí, sí, sí. És a dir, que és un munt de reportatges, monòlegs, preparacions, i això ha fet que Temps no hagi fet la seva gira normal, i que les funcions estiguin una miqueta més esquitxadetes, que no fas aquella continuïtat. Però tot i així l'ha seguit fent. Sí, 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 sí. Ha seguit representant-se a Temps. Fent, i a més, venir a Terrassa em fa moltíssima il·lusió, perquè fa temps que no hi vinc a actuar-hi. I llavors, Ja tocava. Sí, home, ja tocava. Sí, a Terrassa, a més, els orígens de... Ja te'ls diré jo. Digue'm, a veure. A la Sala Crespi. Exacte. És a dir, a la Sala Crespi, amb el Premi Ciutat de Terrassa. Sí, senyor. Ja amb una companyia abans de Teatre de Guerrilla, que es deia la Genial Teatre, que vam tenir l'honor de guanyar-lo, per tant... Gairebé el bressol del meu teatre professional passa per aquí, passa per Terrassa, no? No, a més omplint el teatre, que sí. Podeu triomfar. Bé, doncs torna de nou, diguem-ho així, a Terrassa el divendres 24 a les 9 del vespre. Ja us dic, afanyeu-se perquè m'han dit que volen les entrades. Sí. Jo no sé si és l'efecte Foraster o què, o les ganes de veure Temps, perquè és un espectacle que jo veient el tràiler, si de fet teniu oportunitat, entreu en el YouTube o la pàgina web de Teatre de Guerrilla, m'ha posat la pell de gallina, tot i que... És un espectacle per riure, per passar-ho bé, però diria que és una tragicomèdia, sí. Que comença amb un compte enrere de la vida d'una persona. Sí, mira, aquí la veritat és que quan estava allò cuinant l'espectacle, volia fer espectacle nou, tenia ganes de tenir la màxima llibertat escènica. Sempre els personatges tenen llibertat, però quin seria un personatge que tingués la màxima llibertat? Que per tant pogués criticar, pogués desbarrar, pogués fer el que volgués. I aquí, de seguida, vaig veure algú en aquest procés tan terminal, algú que li han dit que li queden només 90 minuts de vida, realment l'espectador li dona llicència perquè faci el que vulgui. I realment aquest personatge fa el que bonament vol i el que bonament pot, perquè amb aquesta espasa de Damocles que tens a sobre, i per tant és un espectacle crític,
en el que rius molt, però que també les circumstàncies fan de que t'emocionis i de que t'ensenya les seves pors. I a més fa pensar, no? D'aquells que fa pensar en el moment, de dir, ostres, amb aquestes reflexions doncs, tots hauríem de ser igual, no? No sí. Cal esperar aquests últims minuts de la mort per dir el que penses, no? Exacte. Tu què faries si et quedessin 90 minuts de vida? No ho sé, no ho sé. Per això et dic que m'ha fet una mica de cosa, eh? M'ha fet una mica de... No ho sé què faria. Mira, no aquest sé. No ho sé va ser la plataforma per dir, això és interessant, perquè jo tampoc ho sé. Clar. Jo ho preguntava als meus amics, eh? A mi m'agrada molt sempre... La meva font d'inspiració és el meu entorn, la meva gent, eh? És a dir, sempre m'agrada tocar temes que són molt propers. Molt quotidians. Entorn rural, perquè sóc d'un poble petit, i amb els companys jo parlo dels meus espectacles. I els deia, tu què faríeu allà amb una sobretaula? Què faríeu si jo no ho sé, tampoc. Si quedessin 90 minuts de vida? I alguns d'ells anaven a caure, jo faria sexe, faria una bacanal. Segur? Segur que... Perdona, segur que se t'aixecaria si et diuen que només et queden 90 minuts de vida? O jo tornaria a veure el 2-6 del Barça al Bernabéu. Estàs per veure futbol, si saps que se t'està esmunyint la vida de les mans? I aquest no ho sé, no, ostres, no sé què faria. Doncs per mi dic, això és molt interessant, perquè el teatre permet fer coses, permet jugar i fer coses que a la vida real espero no haver-me de respondre mai aquesta pregunta. Eh? No, clar, però segurament amb aquests 90 minuts de vida, que és el que dura l'espectacle o no? Sí, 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 sí? És el que dura l'espectacle. Sí, sí, a més és un espectacle antiteatral al 100%, perquè ja els espectadors ja saben com acabarà, és a dir, normalment quan escrius un espectacle de teatre et guardes un roc a la faixa i, i al final sorprendré i anirà cap aquí. L'assassí no serà aquest, sinó que serà aquell. Aquí no, ja avances com acabarà, per tant és antiteatral, i un cronòmetre escena que fa que tingui un format també molt diferent. No? Causa pressió, això, de tenir el cronòmetre darrere? Hi ha algun moment de trampa que el retoqueu? No, a mi el que sí que m'ha dit molts espectadors és que genera angoixa. Yeah. És a dir, sobretot a la que veus que es va acostant aquest final. I és que només queden 10 minuts. Ostres, que només en queden 5. És a dir, un cronòmetre que tot s'ha de dir que no hi és tota l'estona, no hi és de manera constant, però sí que va apareixent i recordant tant al personatge com a l'espectador que li queda de vida. Caram, déu-n'hi-do, eh? Sí. O sigui, un espectacle arriscat, a més que va comptar amb la direcció de Ramon Fonseré. Això és... Que sé del cert que estàs molt content d'aquesta feina, que molt. Va ser una feina excel·lent per part de la direcció, i que va ser una direcció compartida? O va ser totalment obert de dir, tu digue'm el que he de fer i... Jo tenia la idea aquesta al cap, tenia uns textos i tenia ganes de fer un pas més. Jo sempre he dirigit tot el que he fet a la casa, a Teatre de Guerrilla, dic que jo crec que aquest pas més és posar-me en mans d'algú que ho dirigeixi. Per això t'ho deia, si era compartit. No, en Ramon hi va posar-hi de la seva part. El que passa és que hi ha hagut molta entesa, i això és el que és molt interessant. Ramon és de Pruit, un poble petit, com Sant Feliu de Buixalleu, com el meu. Ja us vau entendre. A ell li agrada anar a buscar bolets, és a dir, som gent rural i aquí ens hem entès perfectíssimament. Ja està. I a més, tot s'ha de dir que quan jo vaig dir que volia buscar un director, vaig fer un llistat de noms. Dic, quin pica fort, ja et diran que no. A mesura que et diguin que no, doncs mira, ja passarem a l'altre. I el que hi havia dalt de tot era aquest referent que ha estat per mi, que és Ramon Fonseré. I com és això? I em va dir que sí. Com és això que el tenies com a referent, com a primer de la llista? Recordem Ramon Fonseré, ara director dels Joglars. Jo vaig descobrir Joglars... Camaleònic, actor camaleònic. Sí, sí. Premi Nacional de Teatre, Premi IMAX, per mi és... un dels actors, un autèntic referent dins de les arts escèniques del nostre país, no tan sols del nostre país, és a dir, sinó reconegut internacionalment. Jo vaig tenir la gran sort de descobrir Joglars, que era molt jovenet, i a mi em va fascinar. Aquest teatre crític, aquesta manera de plantar-se als escenaris, i com a actor, a nivell actoral, de seguida els ulls se te'n van cap a aquella persona que lidera aquella banda que es diuen els Joglars. Aquest era Ramon Fonseré. I t'estic parlant que jo tenia 16 anyets. Imagina't. Doncs que a mi en aquell moment me diuen, Quim, és que hi haurà un moment que amb aquest que estàs veient ara, aquí dalt de l'escenari, ell et dirigirà un text que tu has escrit. Jo dic, tira... És impossible, clar. No m'ho crec. Doncs mira, voltes que et dona la vida... Sí, sí, que posen això. I a més assajar la cúpula dels Joglars, que això ja és luxe. Cúpula de Joglars, estem parlant de la companyia privada més antiga d'Europa, la seva autèntica cuina de teatre, aquesta cúpula col·locada allà al mig del Coll Sa Cabra, on hi traspua teatre per tots quatre costats. No, quatre costats no, perquè és una cúpula. No hi ha costats. Però les parets circulars. Les parets circulars són, i allà hi ha un pòsit teatral i un munt d'espectacles, de direccions. Estar allà ha estat un autèntic privilegi. Estem veient imatges de l'assaig, que això també ho trobareu. És força interessant veure aquest procés, aquest tast, petit tast de treball entre Ramon Fonseré i Quim Masferrer. Que jo, per enllestir ja de parlar de temps, que ho recordo, que divendres 24, és
que me'n vaig aquest divendres, però no, és l'altre divendres. Divendres 24 a les 9 del vespre al Centre Cultural de Terrassa podreu veure Temps. Com t'ho has fet aquesta coreografia amb la cadira de rodes? Ah, o sigui, clar, es veu unes coreografies sí. excel·lents. O sigui, sí. És coprotagonista de l'espectacle. Sí, sí, sí. És gairebé... A mi m'agradava molt la figura d'aquest objecte amb algú que està en un procés terminal, però que no sabem per què. Perquè a mi tampoc no m'interessava per què se li acaba la vida. No, el per què no m'interessava. El que m'interessava era el temps aquest que li havien dit i el que li passava pel cap. Llavors, aquesta complicitat amb aquest objecte, que és una cadira de rodes, que de seguida ens denota ja de que li passa alguna cosa sense saber el què, sí. Doncs a mi m'agradava molt a nivell de posada en escena. I aquí me'n vaig adonar que, evidentment, per sort, jo no sé anar amb cadira de rodes, o sé, no l'he hagut de necessitar mai, per sort, i llavors és realment complicat. És aquesta és que complicitat. És això, eh? O sigui, aparentment sembla senzill. I fins i tot parlant amb gent que la necessiten, diuen, no, és que hi ha un moment que som la mateixa cosa. És a dir, ella t'ajuda i és gairebé una sola unitat. I llavors aquí vam buscar algú que realment està en aquestes circumstàncies i vaig tenir la gran sort de conèixer algú que fa precisament balls de saló amb cadira de rodes. Ah, jo desconeixia aquesta disciplina, però que és una autèntica passada i que a més aconsello a tothom que si té l'oportunitat de veure ballar rock and roll amb cadira de rodes, valsos, passos dobles, xa-xa-xa, és una cosa que els que no estem acostumats a veure-ho quedes al·lucinat. Sí, sí, jo he tingut oportunitat aquest estiu de veure-ho i realment sí que quedes amb els ulls oberts i amb la boca oberta perquè dius, jo això sense cadira no ho sé fer. Sí, sí, sí. O sigui, fan coses increïbles. I llavors jo sense pretendre arribar a aquest... perquè no, tampoc era l'objectiu de l'espectacle, però sí buscar aquesta complicitat amb aquest element que després d'hores d'assaig i de caure unes quantes vegades, doncs al final sembla que s'ha aconseguit. Gran agilitat, demana moltíssim per part de l'actor, molta preparació, suposo, abans de començar, molta concentració. Això, clar, com ho has compensat amb El Foraster? Perquè amb aquest estrès, diguem-ho així, o sigui, és divertit a l'hora de veure-ho, com tot, però hi ha una feinada d'hores de gravació amb el programa El Foraster, i aquí ja ho anem enllaçant, brutals, que com t'ho has fet per encabir el temps? Bé, com ja has dit, ja ho has frenat, el temps, però sí que ho has compaginat. L'espectacle Temps es va estrenar, va començar la gira i després pel mig va aterrar aquest projecte del Foraster. Sí, sí, però vull dir, mentalment, com t'ho has fet això? Perquè, sí. O sigui, físicament no. Ha de ser esgotador, no? Sí, és esgotador. El que passa que, com bé et deia, a l'acabar d'entrar el Foraster automàticament es va haver de frenar l'espectacle Temps. Però és un espectacle que ja és del 2012, també ho has comentat, això fa que el tens molt interioritzat, de que porta ja una bona colla de funcions, i el gran repte és poder-ho intercalar i que sigui compatible amb el rodatge del Foraster, que a més t'ocupa molt de temps en l'agenda, perquè són molts dies de rodatge, molts dies de preparació, molts dies de preparació de monòleg, molts dies d'edició, de veus en off, i això fa doncs, que puguis fer menys temps o tens menys temps per fer temps, no? Però bé, escolta'm, per altre costat, El Foraster és una aventura apassionant, en la qual, doncs, a nivell... Jo crec que va més enllà d'un tema laboral, sinó que a nivell personal és de les experiències més brutals que he fet. Exacte, ho has comentat moltes vegades, que t'ha omplert moltíssim a nivell personal, o sigui, a banda del nivell professional, no? que evidentment és un programa que funciona molt bé a la tele, però a nivell personal t'ha apropat molt més a la gent i has creat vincles realment allò d'amistat, no? Sí, sí, sí. Clar, és que... Sense voler-ho. O sigui, t'has trobat en unes situacions, diguéssim, bastant normals. És que El Foraster arriba en un lloc, en un poble que és real, i que hi ha una vida real. És a dir, no és un poble de ficció. Allà hi ha la vida real. I no entrevistes personatges, sinó que entrevistes persones. Per tant, està basat en fets reals per tots quatre costats. I quan passa això, que parles amb persones i al mateix temps que tenen la generositat que tenen la gent del Foraster, perquè t'expliquen unes històries en les quals rius, et sorprens i t'emociones, perquè són de veritat. Clar. I són petites històries anònimes, que l'atzar fa que te'ls trobis per allà, pel carrer, pels carrers de Pere Mola, de Santa Maria d'Oló, dels Montells, això se'n va més enllà. I la veritat és que a cada poble t'emportes 3, 4, 5 persones les quals tens ganes de seguir sabent coses d'ells, perquè s'obren tant i et regalen tant que després doncs, formen part ja del teu llistat d'amistats, gairebé et diria. No, no, de fet, clar, tinc entès que també s'ha creat com una mena de ruta, hi ha gent que vol fer la ruta del Foraster. Jo no sé si això dona pas a un llibre de cara a Sant Jordi.
Sí, és que estem treballant amb el, ah, sí? Això. Sí, perquè, clar, al programa veiem una cosa, veiem el monòleg i veiem un rodatge en un poble, però darrere hi ha un munt de notes, de sensacions, de coses que volíem fer que no s'han fet i de coses que no ens pensàvem que faríem i que l'atzar ha fet que es fessin. I hem dormit en bungalows, en cases particulars, en pensions, en convents... tot aquest material, aquesta mena de dietari, d'això n'hem de fer alguna cosa, no? I ara estem treballant amb això, és a dir, estem treballant amb una mena de dietari del foraster, que és un munt de notes, no tan sols meves, sinó també de direcció i de l'equip del programa, i a més tinguin en compte això, que per mi és una cosa fascinant, i és que hi ha gent que està fent la ruta del foraster. Això és molt fort, eh? I que hi ha el programa dels Montells, i el cap de setmana següent resulta que han rebut el triple de visitants que tenen normalment. Això està bé, això està bé. I volen conèixer en Chano, i volen conèixer Pepita la Fea, i després se'n volen anar a Pere Mol i volen conèixer en Molleví. Home, i, gran personatge, Santa jo us ho dic. Dolor, l'Havana i en Surso. I clar, tot això és extraordinari. Demà podreu veure El Foraster de nou a TV3. Salardú. S'ha d'enllestir, exacte. Salardú s'ha d'enllestir aquesta primera temporada, ja hem prevista una segona temporada, però t'he de dir que també estàs creant tendència amb les camises de quadres. Ah, mira, avui no, eh? A mi me les passen, eh? Vull dir que perquè vegis que s'ha tornat de moda el tema de les camises de quadres, però el personatge El Foraster també és un personatge. És el Quim Esferrer, però és un personatge també. Però cada cop s'assembla més a Quim Esferrer? Sí. És a dir, aquí, al començament, sobretot amb en Xavier Morral, ànima del Foraster, el director d'aquest programa, perquè clar, jo sóc humorista, jo em dedico a fer humor, i de cop i volta amb El Foraster te n'adonaves de que aquesta part d'humor, per tot el component humà que té de les persones que tu entrevistes, s'havia d'obrir la porta al sentiment, a l'emoció, a la realitat, sovint que t'expliquin coses dures, personals i fins i tot que vistes des de fora, ostres, et poden arribar a doldre, i El Foraster s'ha convertit en una paleta de colors. I la paleta de colors aquesta és la que portem tots una mica dins. Sí, és a dir, senyor. Fins al més gran dels humoristes li cauen les llàgrimes, plora... És més, vull dir, els grans humoristes diuen que la seva vida personal són precisament tristos i apagadots, no? Això diuen, sí. I llavors aquí hi ha el to del Foraster, sobretot aquest acostar-te a la gent amb el màxim respecte possible i ser molt esponja, esponja del que ells t'expliquen. I després en el monòleg hi ha moments per riure de tots plegats. Jo ric del que ells m'han explicat, però al mateix temps ells riuen de la manera que jo explico el que ells m'han explicat, i també a l'emoció. I per tant aquí jo crec que s'acosta molt el que seria una mica en Quim Masferrer, no? És a dir, tot el seu ventall de... És que sento una cosa molt important, queda compartit, és a dir, no queda només amb el poble, bueno, sí, d'alguna manera queda amb el poble, però queda obert a tothom, no? Que està molt bé. De fet, he de dir que hem preguntat què n'opineu del Foraster, i hi ha moltes opinions, per exemple, diuen que desprèn bon rotllo en general, que se riu de la gent. Jo no estaria d'acord amb això, perquè és potser de la manera com se't va titllar al principi, no? De dir, ui, el Quim Esferrer se n'enfotarà del mort i del Quip Vella, no? Però no és ben bé això, no? És que a mi m'ofereixen fer un programa en el qual m'enric de la gent i no el faig. És divertit, exacte. Què passa és que aquí hi ha una cosa, normalment, a vegades, i sobretot des de nuclis més grans, des de ciutats, hi ha com una mena de proteccionisme cap a la gent de poble. Jo des d'aquí demano que ningú ens protegeixi. No cal. És a dir, no, jo soc un poble petit i de veritat ens protegim sols des de fa molt de temps. Som 700 habitants, és un poble gairebé mil·lenari, i que no hem necessitat a ningú perquè no som cap reserva. No, és a dir, no som el Sigean. Ara som està sortint el Quim Esferrer, eh? Sí, no, és que no. És a dir, i llavors, en el programa aquest, el que es pretén és això, és l'autenticitat, l'humor de bar, aquest enriure's del mort i del Quip Vella, però no tan sols això, eh? Sí, sí. És a dir, i que en el monòleg, i tu has tingut l'oportunitat d'assistir-ne a un d'ells, sí, a Pere Mola, és a dir, el que fas és, de manera conjunta, riure'ns en tots de nosaltres mateixos. Brutal, brutal. Que és la cosa més sana que hi ha, no? Brutal. Però sí que aquest comentari que s'ha fet alguna vegada, jo crec que després s'ha anat veient i s'ha anat derivant cap a un altre costat, en el que es pretén és això, és ressaltar la humanitat i l'autenticitat de la gent. I aquest esport tan sa que és saber-nos riure de nosaltres mateixos.
que això és molt important, sí. I s'ha de fer, eh? S'ha, sí, de fer. De fet, sí, vaig tenir l'oportunitat aquest estiu de veure-us treballar, que és increïble. O sigui, clar, jo estava de vacances, anava voltant per allà i els anava veient amunt i avall, amunt i avall. I t'he de dir que jo em sentia malament. De dir, home, jo estic de vacances i pobre està allà pencant, i sí, us he de dir que suen la gota gorda i que és una feina de por, que de fet es veu plasmada en el programa. Per tant, felicitats. I a banda d'això, clar, felicitar-te també per l'índex d'audiència que vas aconseguir amb les campanades, amb l'Anna Guades. Sí. Jo no sé si per l'Anna Guades o per tu. Jo crec que va ser per les campanades. Per les campanades, va. És a dir... Però sí, sí, una experiència també més a sumar, sí, amb en Quim Masferrer. Sí, sí, un honor. És a dir, que t'hagin escollit per ser un dels dos components que presenta les campanades, i a més l'any 2014, les campanades de l'any 2014. Exacte. Un any en el que tenim moltes esperances amb aquest 2014, i per primera vegada que es feien des de Barcelona, des de les Fonts de Montjuïc, i que pretén ser, doncs, que agafi una cadència anual aquestes Fonts de Montjuïc. Doncs la veritat és que estic molt content. I molt, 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 molt seguides, i a més que tu deies que estaves nerviós. Jo no sé si estaves nerviós sincerament, sí, o no. Sí, home, és que jo crec que si... Qui digui que no... Sí, qui hagi presentat unes campanades i que digui que no estava nerviós, o és extraterrestre... Que s'ho faci mirar. No, sinceritat, és a dir, hi ha moments en els que... S'ha de ser obert. I amb el foraster passa això, eh? És a dir, t'has d'emocionar, i perdona, estic emocionat. El que m'acaba... Dir-ho, dir, sí, estic emocionat, estic, sí, sí, nerviós, sí, i tot el que siguin adjectius... Home, jo, de fet, he plorat moltes vegades amb el foraster. Diguem-ho. Moltes vegades, eh? Amb moltes històries que s'expliquen, i clar, és que arriben moltíssim. Sí, sí, sí. Doncs a banda del foraster, a banda de temps, a banda de les campanades, també el podeu escoltar a la ràdio, a Ràdio 4, és que clar, no? I és que no em dóna temps a tot. Cada dilluns, amb una secció que es diu Entrenovista. L'Entrenovista. L'Entrenovista, que bé, hi han passat la Merche Mar, el Maglari, el David Caravent, i un tal Josep Guijarro. També. Que no el coneixies. Que no el coneixia, no? I això ha passat a... Aquesta va ser una... Saps que està recenc, no? Sí. Ara ja ho saps tot, no? No, és que jo sabia qui era, però no li posava cara. Clar, clar. Bé, clar, L'Entrenovista, això ho hem d'explicar una mica, perquè és una idea boja del Directe 4.0 de Ràdio 4. És una secció que el Quim Masferrer no sap el convidat. Exacte. Estic amb la Chantal Llavina, directora i presentadora del programa. Diguem-ho tot. I llavors és una entrenovista perquè jo entrevistaré algú que no sé qui serà. I això vol dir que no tindré guió. Sí, sí. I estic assegut en l'estudi, i de cop i volta que entri el convidat o convidada, i clar, hi ha moments en els que entra algú que dic, qui és aquest? Perquè pobre de mi... No, que sí, que sí. No, jo em poso en el teu lloc i no... Però està molt bé perquè fa que sovint les entrevistes aquestes surtin coses que si hi hagués un guió no sortirien mai. No? I tires una mica de foraster, també, eh? És a dir, a veure què li preguntes a aquesta persona ara. Sí. I clar, això, hem conegut coses del Maglari, o coses d'en Guijarro, o coses de la Merche Mar, o de tots els que he fet, en Cesc Freixes, que n'han passat molts, de que de cop i volta, bueno, no sé què preguntar, li pregunto, escolta'm... Que potser amb una entrevista preparada no sortirien. Sí, i vull per dinar, manera... que aquí has menjat. I clar, de cop i volta n'assabentes de què li agrada a algun dels convidats... I generes perquè... un titular. Sí, mira, està bé, exacte. Està bé, ja està bé. Està molt bé, L'Entrenovista cada dilluns a les 6 de la tarda. No, home, és que si no ho dic, la Chantal... Et piquen el crostó. Clar, home, clar. Té geni, eh? Home, això m'ho han dit, això m'ho han dit. Té geni, sí. Sí, però bueno, escolta... Cal tenir-lo, no? Ah, sí, home, esclar que sí, que cadascú es comet. Quim, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Hem passat molt de temps, però jo crec que valia la pena. Sí, hem fet més temps del que teníem. Bastant més temps del que teníem. Home, això és que estem... Ara, quan surtis, vés demanant disculpes a tota la gent. Ens hem passat de temps perquè ve l'espectacle a temps. Ara. Divendres 24 al Centre Cultural de Terrassa. Quim, moltíssimes gràcies. Salut. Moltes gràcies a vosaltres. Doctor, què tal, com estem? Què tal? Bon any, per cert. Jo la part que estava mirant estava sempre igual. Sí, sí, ara està sortint vostè, eh? Ah, perdó. És que es perd, el doctor es perd, ens perdem. Bé, per cert, ens perdem també quan arriben les rebaixes, quan els preus estan assequibles, gairebé mai, però bé, en fi. Això es denomina com a compra compulsiva, no? Que és allò, tens 4 calés, els anem a gastar. Això és aquella compra immediata. Això és una malaltia. Això és un trastorn, diguéssim, obsessiu, d'alguna manera, que hi ha diferents graus i diferents esglaonaments. Lo normal és que sigui una cosa, bueno, una tendència, no?, a comprar moltes coses, a tenir, canviar de roba contínuament, les modes, tot això tal, però sí que és veritat que portat en el seu extrem és un trastorn obsessiu compulsiu que pot ser realment un problema molt important. No? I crea addicció. Crea addicció, a més d'una manera compulsiva, és a dir, la persona necessita
necessita, té una sensació d'ansietat, perquè és el que li provoca, l'ansietat, per comprar cada vegada més coses i més coses que òbviament no necessita, no? I es busca les seves excuses d'alguna manera per intentar necessitar fer aquestes compres de manera compulsiva. I és curiós perquè aquesta imperiositat que té, que realment li provoca ansietat, si no ho fa, realment ho passa molt malament, arriba un moment que quan la persona arriba a fer allò que està desitjant, en comptes de trobar un alibi o trobar una milloria, el que fa és que després es troba fatal. Es troba fatal i entra en la segona fase, que és una fase de depressió, de perquè m'he gastat els diners, perquè realment això provoca doncs, problemes familiars, problemes econòmics, moltes vegades, i realment hi ha una fase depressiva que pot ser pitjor encara. Som pitjor per la fotografia, eh? És que la fotografia, clar, veiem gent, però és que realment és així, és aquesta... És així, i a més està afavorit... Aquesta transformació que hi ha de la persona... Està afavorit, s'ha de dir que és una mica com el tabac, no? Que està afavorit per la societat. D'alguna manera, la societat impulsa el consum i s'aprofita una mica de certes temporades, no? En les quals doncs hi ha el reclam per fer aquestes compres. Si tu ets una persona que saps controlar els teus diners i que saps controlar aquests impulsos, no hi ha cap problema. Però per a aquestes persones que tenen un trastorn compulsiu de comprar, realment aquesta època és terrorífica, perquè a més els dones un argument que és que ara els preus baixen i mira, ara aprofito per comprar i realment... Tot està més assequible, no? Exacte, pot ser que es gastin autèntiques fortunes. Això va de la mà de molts trastorns compulsius, com la persona que tira diners a les màquines escurabutxaques, etcètera, etcètera. No? Vull dir, és... Però aquest punt que deia, no? Diu que se'ns en va els diners sense donar-nos compte. Però això els hi passa a molta gent sense anar a comprar. Efectivament, ja de per si, a la vida normal, ja de per si tenim un problema, no? Però aquesta gent realment... A vegades n'hi ha alguns que ens passa que abans d'anar a comprar ja no tenim els calés. Ja és allò, efectivament, dius, efectivament. Ja els hem gastat abans. El quart dia del mes ja realment ja no... És una habilitat, és un do, eh? Però sí que, clar, hi ha tota una sèrie de punts. Això, clar, se sap, perquè, clar, us preguntareu, ostres, com jo sé que sóc un comprador compulsiu, perquè un mateix no s'ho veu després. No? Després doncs, de veure's la casa inundada i ell es troba submergit amb una mà d'articles que troba innecessaris. Però com un mateix es pot identificar com a comprador compulsiu? Jo crec que un pot tenir la sospita, perquè realment la persona que s'està analitzant trobarà aquests dos moments. És a dir, aquella persona que necessita comprar imperiosament i que després se sent fatal, aquest és una mica el clixé de la persona que realment pot tenir aquest problema. Llavors, el que ha de fer, com sempre diem aquí, és consultar, ja sigui en el seu metge o amb un psicòleg. Hi ha determinades proves, determinats tests psicològics, valoracions, a les quals el professional pot detectar si realment aquella persona té un trastorn de tipus compulsiu. I això moltes vegades entra dintre d'una patologia que està compartida amb el psicòleg i amb el metge, i amb el metge que ha de tractar doncs aquest component depressiu ho ha de fer perquè realment pot arribar a ser una depressió important. De fet, doctor, hi ha molts punts en aquest test. Per cert, m'han enviat un que no sé si més o menys compleix amb les condicions d'un test segurament, oficial. Segurament, sí. Però sí que moltes de les preguntes que fan, perquè et fan contestar sí o no, clar, dius, ostres, és que moltes d'aquestes situacions m'hi trobo jo, no? Però això no vol dir que jo sigui un comprador compulsiu. No, en absolut, però això és una gradació de puntuació i a partir d'una certa puntuació hi ha preguntes que són, diguéssim, comunes, a les quals qualsevol podria puntuar, però hi ha gent que puntua molt més. I aquesta gent que puntua molt més és la que realment, amb una curva que es diu la curva de Gauss, no? La curva de la referència, despunten, clarament surten per sobre de la normal. A tothom li agrada comprar coses. Està clar. A tothom. I ara tots entenem que ara, a aquestes èpoques de l'any, a més, doncs, es compren joguines als nens, moltes més de les que necessiten, però això no vol dir que siguis un compulsiu, vol dir que bueno, doncs t'agrada estrenar, t'agrada fer coses... El compulsiu podria ser anar a comprar sense saber què vas a comprar. Sí, efectivament. Aquella persona d'anar a comprar. I quan torna de què diu, això per què ho has comprat? No sap donar-te una explicació. Quan li obres a l'armari i té 34 parells de sabates, no? Sí. Però escolta, però tantes necessites? No, està deprimit perquè sap que no necessita això, però per altra banda, quan ho veu, imperiosament, aquí el tema patològic, imperiosament necessita tenir-ho. És com un fetitxe, és com aquella persona que necessita tenir allò per tranquil·litzar-se, però en comptes de tenir una pau posterior, es troba fatal. Manera que sap que ho està fent malament, però no pot, d'alguna manera, controlar-se. Aquesta compra compulsiva també es pot traslladar amb els col·leccionistes. És un altre tipus d'actuació compulsiva, obsessiva, diguéssim, no? El que passa que, bueno, és
hi ha molta gent obsessiva que acaba en aquest tipus de doncs, col·leccionant segells o col·leccionant no sé què, o pel·lícules o coses d'aquestes. Es poden arribar a gastar fortunes. Però això està relativament ben vist. En canvi, en el tema aquest és quan es detecta més aquest tipus de patologia. S'ha de dir que comença a èpoques relativament al principi de l'adolescència, ja pot haver-hi aquesta mena d'actitud compulsiva i posteriorment això es va greujant a la tercera, quarta dècada de la vida, que és quan realment el problema és més important. No? Estem dient que una de les maneres d'identificar doncs, aquesta compra compulsiva és després, no?, que t'arribi aquesta depressió. Però a vegades, amb la mateixa depressió, pots arribar a comprar més. És a dir, típic de moltes pel·lícules, no? Estoy triste, voy a gastarme en los grandes almacenes. És aquest perfil, realment. Ho hem vist en moltíssimes pel·lícules. Aquest grup de persones normalment són persones que tenen un problema d'estar soles, que no es troben, tenen l'autoestima relativament baixa, els hi falta autoestima, i realment busquen una sortida cap a tots aquests problemes, que pot ser, doncs, hi ha gent que li dona per menjar, també seria un altre tipus de problema que podríem abordar un altre dia, però hi ha gent que li dona per aquest tema, no? I a part que hi ha un grup significatiu, que és la gent que té més poder adquisitiu, que s'ha vist que aquest trastorn es veu més en aquest grup de persones, però per què? Perquè tenen poder adquisitiu, perquè ho poden fer. El drama és en gent que no té poder adquisitiu i que en canvi té aquest problema i que realment es gasten els diners que potser no en tenen, no? I que tiren de les targetes i que tenen... Tot això ocasiona problemes francament importants. Per tant, el consell seria, si una persona creu que pot tenir un trastorn d'aquest tipus, perquè realment li passa això, doncs consultar i posar-se en mans d'un professional que li pugui ensenyar, perquè hi ha tècniques psicològiques que són les més importants per controlar l'ansietat, per controlar aquesta necessitat compulsiva i per tractar aquesta angoixa, de tal manera que la persona pugui enfrontar-se amb aquesta situació. Anava a dir, parlant de professionals i consulta, aquí teniu l'adreça on heu d'anar, que el doctor té consulta pròpia, ja ho sabeu, al passatge de l'Obrer 7 i 9, primer A, i aquí a més hi ha el telèfon de contacte perquè us posem en contacte amb el doctor. Moltíssimes gràcies, doctor. Un any més, una temporada més, clar, per seguir sí. amb nosaltres. Bon any a tothom. I bon any, exacte, sí senyor. Molta salut, diguem-ho. Molt bé. Quico, què tal, com estàs? Sí, molt bé. Molt bona tarda. Molt bé, bona tarda. Bon any, ja ens ho vam dir. Això ho vam dir la setmana passada. Ja vam dir que ens havíem canviat allò. Ja està. Doncs va, anem a la secció, perquè ja hem parlat de la festa de l'oli d'Ullastrell. Ah, molt bé. Que diguéssim, seria una de les teves activitats a esmentar. Però N'hi ha més. Aquest cap de setmana... Hem fet una cata d'oli, Perdó? Hem fet una cata d'oli aquí en directe, Ah, sí? No m'has guardat res, tu. No. Vinga, la setmana dels tres barbuts, que li diuen. Sí. Demà Sant Antoni, divendres Sant Antoni. Patró dels animals i dels traginers. Exacte. Ja ho vas avançar la setmana passada. Això vam avançar, perquè vam parlar també de la de Valls, que és una de les grosses. Però aquesta setmana parlem d'una altra que, de fet, barreja dos conceptes diferents, que és l'encamisada de Falset. Falset. Del Priorat, bon vi. Encamisada, que com pots comprendre, ve del nom de camisa. De camisa, sí. La festa no deixa de ser... Són uns tres tombs, però amb la particularitat de que també celebren, a banda, la victòria dels falsetans, dels habitants de Falset, sobre les tropes, no se sap quines. Ah. Hi ha dues versions. Una és que vam derrotar les tropes borbòniques... Borbòniques, sí. Les napoleòniques al 1801, i l'altra les franquistes, les borbòniques... És allò que no queda clar. Exacte, no queda clar. Clar, llavors, que no queda ningú d'aquella època. De fet, és una victòria del Falset sobre els napoleònics o sobre els borbònics de la Guerra de Successió. Potser és una festa, ja està. Exacte. Llavors, és uns tres toms, no res a comentar, però sí que això de l'encamisada sí que cal comentar-ho. Per què? Per què? En camisada, com dèiem, bé de camisa, com veus, aquí tothom va vestit igual. Sí, sí, sí. Amb camisa blanca. Per què amb camisa blanca? Tornem-hi, sí, avui serà el dia dels perquès. Ja que, per no dir per què, en aquesta guerra, en aquestes victòries, la victòria, així com el timbaler del Bruc, hi ha la llegenda de que arran dels timbals va fer retronar les muntanyes de Montserrat, etcètera, aquí es veu que quan anaven blancs amb la camisa blanca, es van confondre amb la boira. Ah. Llavors no els van veure. Ah, molt bona. Molt bona. I llavors d'això ve... Es van camuflar amb la boira. Exacte. D'això ve que aquesta festa, com veus, aquí tothom va vestit... No són com els tres tombs d'arreu, que tothom va una mica com pot. Aquí hi ha una... Hi ha baixada al pi, també? No, aquí no. Bueno, no t'estranyi. He vist que... M'ho ha semblat, almenys. Ah, bueno, potser havia soculat algun pi per aquí. Com que vaig sense ulleres, no veig gaire. Això, requisit indispensable, que tothom vagi vestit amb l'uniforme oficial. Que és pels homes, atenció, la meitat de les paraules no sabràs què volen dir, Jo, ni que tampoc. Jo intentaré. Espardanyes de nou toms,
Fins ara les 7 metres. Mitjons llargs, però... mitjons llargs blancs. Sí, això sí. Calça curta. Calça curta. Camisa blanca de fil, que és l'encamisada, diguéssim. Faixa negra o vermella o morada, barretina vermella o morada, jupetí, que és vermella. Jupetí. Corbata o llaç de vellut vermell. I les dones, espardanyes de nou toms, això és comú, sembla. Mitges blanques, leotards. Sempre hi havia leotardos. Leotardos. Calçots, anagos, camisa blanca, coset, corpinyo, faldilla, davantal, mocador, mitenes i gandalla. Coram, quantes capes aquí, sí, no? Però escolta, molta capa, capes. Molts guants, molta protecció. Sí, una bona ceba. És una mica com anàvem vestits. Sí. I fan una, com, fan una desfilada que la fan dissabte al vespre, una passada, com podria dir. La fan dissabte al vespre i diumenge al dematí. Ah, molt bé. El diumenge al dematí després de la benedicció. En aquesta cercavila, va encapçalar pels dimonis, després va la banda de música, els carruatges de diferents tamanys, les cavalleries grans i petites, el pendó, el pendó, en tenim pendó com a bandera, portada per l'hereu de Pubilla, i els cordons que el porten altres membres de la quinta. Per cert, us he de dir que al final de la secció del Quico farem una visita a la nostra veïna Laura Contreras. Ah, molt bé, per crear expectació. Ja està, dic que és la camisada de festa tradicional d'interès nacional, exacte, molt bé. Ens anem ràpidament a Sabadell perquè és d'un dels pocs municipis que celebren els Tres Toms. Parlant de veïns? Parlant de veïns. Celebren els Tres Toms demà, divendres, dia de Sant Antoni. Ara veiem imatges de l'any passat. Molt bé. A més a més, té la part... Ho fan al Port Inglés? Fan diversos recorreguts, fan un recorregut que surt al Parc Taulí i acaba a la plaça Major. Ara veiem imatges de l'any passat, suposo. Mentrestant ho comentem, si vols. Té la particularitat, els Tres Toms de Sabadell, que hi ha dues companyies. Hi ha el que és la companyia, la Germandat de Sant Antoni Abat Colla Vella i la Germandat de Sant Antoni Abat Colla Nova. Cada una té el seu abanderat, el seu protocol, la seva gent protocolària, diguéssim, el seu abanderat, etc. Però llavors, a partir de la benedicció, cadascuna fa la seva missa, una la fa a l'església de Sant Fèlix i l'altra la Puríssima, però a partir d'aquí la passada sí que hi ha el conjunt, per no dividir el personal. Sí que això d'anar a buscar l'abanderat a casa seva, cadascú fa la seva, però llavors el recorregut que comença, atenció, a... dos quarts de quatre de la tarda, dos quarts de quatre a dos quarts de vuit de la tarda. Ha passat un camió de l'Adam que, escolta, sí, feia patxoca. Això és la passada de Sant Antoni Abat, que comença a la plaça del Taulí, com dèiem, i acaba a la plaça Major. Molt bé. Què més? Seguim. Ens n'anem ràpidament a Sant Sebastià Mata de Pere, que aquest és cap de setmana i el segon cap de setmana, la setmana passada vam dir que hi havia el... Sí, senyor, l'inici. L'inici amb la Fira d'Artesans. Aquest cap de setmana hi ha una mica... No és el gros, perquè la setmana que ve el concurs de Quimpaires, però sí que aquesta setmana hi ha la baixada del Pi, que ara veiem unes imatges... Potser m'he deixat portar per això. Que, per cert, potser no està clar com es farà. Ah, perquè, no? Perquè l'Ajuntament va dir que si no hi havia 200 inscrits, que és el número que ha fixat, no es podia baixar manualment, com es fa sempre, sinó que es faria de forma mecànica. Aquest any, com a novetat, és requisit imprescindible per participar a la baixada del Pi, haver-se inscrit abans, i ser membre de la Germandat. Si no ets membre, ja no... No, has de pagar 15 euros, però sí que 15 es farà... Euros. 15 euros? La baixada del Pic es farà... Mensuals, anuals? Anuals. Anyals. Es farà aquest dissabte, a dos quarts de vuit faran la trobada per baixar el Pi, faran el sopar popular i llavors faran aquesta baixada del Pi. Ja ho hem dit moltes vegades, una experiència que cal fer almenys un cop l'any, eh? Que la baixaran... Es fa un cop l'any, vull dir, un cop a la vida, volia dir. La baixaran, el Pi el baixaran fins a la plaça Cal Baldiro i l'endemà diumenge a les 9 del matí faran la pelada, l'escorçada i la plantada. La plantada que recordem que des de fa uns anys es fa de forma amb grua, mecànica. Un minut. Un minut. Bueno, això és Sant Sebastià, cap de setmana. És que si no, no podrem anar a veure la nostra veïna. I acabem. Ja sé que la setmana que ve en parlaràs, però sí que ho hem de començar perquè s'acaba el termini. Va, escalfa. El drac Balú, Castarot Diables de Can Aurell, que tenen una figura de l'any 1993 construïda per Toni Solans. Gràcies a tu en parlarem dilluns. Val, gràcies. No, digues. Gràcies a mi, parlarem. Vols que ho diguis? Sí, no, que ho dic jo, ja ho he dit jo, perquè ho dic, és veritat. Aquesta figura del 1993, que ha patit molts retocs, molts parxes a sobre, una sobre l'altra, se'n fa una rèplica exacta construïda pel Jordi Grau i els Diables de Can Aurell demanen finançament, de fet una part del finançament l'assumeix l'Associació de Veïns de Can Aurell, l'altra l'Ajuntament, l'altra la pròpia colla, i llavors el pressupost és de 5.000 euros i ells demanen, han obert un procés de micromecenatge per obtenir 2.000 euros. Que de moment portaven... Porten 395, queden 13 dies, per això avisem que la gent s'afanyi. Aportacions de 5 a 250 euros es poden fer a l'escollir amb diverses recompenses. Dilluns, sí, no, t'envio cap allà perquè ja és hora.